imaginar. No hay que oír, hay que escuchar. Nada se puede escapar. No hay que ver, hay que mirar. El detalle hay que captar para saber investigar. Para saber investigar. Hoy ha empezado a latir mi corazón. Se ha abierto el camino hacia el amor. Siento que todo gira. Te doy mi corazón. Cuídamelo y todo gira. Juntos compartiendo el amor. Y nuestro tiempo se para. Si estoy junto a ti. El color, la ilusión, el pincel de aquel pintor se respiran en el pueblo de aquel lienzo que pintó. Puedes ver, tocar todo lo que imaginó. Si esto no es cosa de magia, ¿dónde está la explicación? Si esto no es cosa de magia, ¿dónde está la explicación? Si esto no es cosa de magia, ¿dónde está la explicación? Ahí teníem aquestes imatges que corresponen a l'espectacle que comentàvem només començar el programa, Sherlock Holmes, que ara mateixa se troba en el Teatre Principal, en el Teatre Olímpia, perdó, en el Teatre Olímpia de València, i m'acompanyen així en el plató ja gran part dels seus responsables. En nosaltres està José Tomás Schaffer, director del muntatge, molt bona nit. Bona nit. Està també, bueno, anava a dir Sherlock Holmes, però en realitat tenim així a Miquel Mateu, un dels grans protagonistes de l'espectacle, i també ens acompanya Víctor Lucas i Mamen Mengo, que ells fan els personatges de Watson en el teu cas i Adler en el teu, entre altres, no? Entre altres, sí. Perquè ara ho explicarem, perquè bueno, vosaltres ja heu estat així com a companyia i productora en altres ocasions, però ara toca aquest espectacle en el que, com en els anteriors, també comentàvem que els tres actors els toca fer diferents personatges, ¿no? Sí, en este cas a mi m'encanta que els actors se multipliquen en molt de personatges per a contar la història i que el xiquet o l'adult tinga la història molt més a prop, no? En este cas són tres, però es desdoblen tots en molts personatges. Molt bé. Quan s'acabeu fent al final entre tots els ell el que més, perquè com damunt Moriarty és el mago del disfraz. Clar, jo tinc afortunadament la sort de tindre l'antagonista també, que és Moriarty, estic com a Sherlock, i Moriarty és el mago del disfraz. Aleshores està constantment canviant-se, intentant portar tot aquest conflicte a partir de disfresses, no? I jo portaré en total uns 8 canvis. O sigui que molt bé, mogudet, està mogudet això, sí. Molt bé, estàvem veient ara mateix unes imatges de l'espectacle i crec que la música protagonista absoluta de l'espectacle. Sí, además una música maravillosísima, maravillosísima. Que la escuchas una vez y te vas tarareando la canción. Francis J. y la cabecita de aquí de este caballero, compositor, actor y de todo, ha hecho que la música sea mágica, mágica. Y que la gente, lo que te decía, se vaya tarareando, lo escucha una vez y ya se va tarareando las melodías. Eso es muy bonito. ¿Cuántos temas podrem trobar, Víctor, en el espectáculo? Pues estamos ahora en 8 o 9 temas y es eso, desde el principio queríamos buscar el misterio de Sherlock Holmes, lógicamente, que está implícito ya en todas las canciones, pero también buscar pues ese rollo para el niño, ¿no? Y entonces puedes descubrir una música que está también llena de magia y sobre todo hemos ido a por los hits, ¿no? Que no se aburra nadie en ningún momento de la obra y que todo el mundo siempre tenga ganas de aplaudir en todo momento. Y también hay nuestro dueto de amor, que si no hay como amor, en toda música hay? tiene que haber ahí algo de amor. Clar que sí. Bueno, ara parlarem de la història que amaga aquest espectacle i ese quadre màgic, però abans volia preguntar-vos, s'ha parlat molt d'aquest espectacle com un espectacle multisensorial. Expliqueu-me a veure això què significa. Sí que hem vist en algun moment del vídeo el públic com molt participatiu, no? A veure, conteu-nos. Pues multisensorial es que la paraula ho diu. En este cas, a l'entrada del teatre repartim el kit del buen investigador, tenen unes ulleres 3D, tenen una vareta fluorescent i altres objectes
per a poder ser els protagonistes absoluts de la història. De fet, ho comentem moltes vegades, que sense ells la història no pot continuar, el públic és protagonista absolut. Però a banda d'això, a banda de que l'espectacle és en 3D, hi ha projeccions en 3D, que per entrar al quadre fa falta ficar-te les ulleres i poder adentrar-te en el món màgic, n'hi ha aromes, estem patrocinats tota la gira per la Casa de los Aromas i Flor de Mayo, que és d'ací de València, i pues, cada escena té el seu aroma. Quan està la cançó d'amor, pues, l'aroma que hi ha en el teatre és a gominola de fresa, que és molt dolça, l'aroma de Sherlock Holmes és un home serio, sobrio, quan va... La ficaré tipo en la colonia, tipo Antonio Banderas te la seva, pues... Oye, pues mira, para el merchandising sería brutal. Y en el fondo del mar també pues, l'aroma és això, no? El fondo del mar. A banda d'això estan les pompes, està CO2, està... Bueno, n'hi ha de tot per a que el públic estigui contínuament dins de la història, vaja. Són coses que imagino que al final serveixen de ganxo, no? Tant per a majors com a xiquets, el fet de només començar, no només entrar, que els entren que els donen aquest kit de l'investigador. Però jo crec que moltes vegades al començament, que ells és com una conferència que expliquen un poc el que va passar, encara no s'ha donat el sobre, diguem que els xiquets són molt revoltosos, però els pares tenen les ulleres col·locades i la maqueta i és com, calmem-nos un poc, que cal començar. I tinguem ganes de festa, i sobretot en València, que som un poquet festerets, ganes de festa i de passar-ho bé, i això és fantàstic, vaja. Molt bé. Això és per lo que envolta una miqueta l'espectacle, però quina és aquesta història? Sabem que el personatge de Sherlock Holmes és molt conegut i el tenim tots com a referència, però què és el que va contar aquesta nova història, este quadre màgic? Pues jo crec que lo interessant d'aquesta història és trobar un Sherlock Holmes que nosaltres coneguem dins de la seva tradicional sobrietat londinense i dels seus costums, de tota aquella boira que l'envolta. Pues jo crec que trobem un Sherlock Holmes molt més proper a les persones, en una part molt més humana. Vull dir, el Sherlock Holmes comença des d'un punt molt londinense, molt anglès, molt estirat, i acaba tinguent una posició que jo crec que és molt interessant perquè arriba molt al públic que ja és conegut del Sherlock Holmes, és de la meva generació i més endavant, i després aquest primer coneixement al públic més menudet, que el troben per primera vegada i troben una humanització fantàstica del Sherlock Holmes. Clar, perquè els més menuts no coneixen el personatge? És nou per a ells? Clar, dins de la immortalitat que té el personatge de la literatura de Sir Arthur Conan Doyle, nosaltres, les nostres generacions, coneguem molt Sherlock Holmes de les pel·lícules de El secreto de la piràmide, les pel·lícules d'assassinats, les sèries conegudes. Però les noves generacions s'estan enfrontant per primera vegada, els més menuts, a un personatge que pareix que estiga com un poquitiu més, per una edat un poquitiu més adulta, no? El descobrir els crims, la investigació... Pareix que pretenies que hi ha una edat per als 15-16 anys, no? I els més menudets com s'enfronten a tot això? Pues mitjançant un cas que va resoldre Sherlock Holmes i que està relacionat amb la màgia, no? Que millor manera d'entrar-ho al públic infantil. I que no hi ha crims, evidentment. I que no hi ha crims. Que quede claro, no hi ha crims, no matem a ningú. Però no adelantemos las cosas, no? Las adelantemos. És màgic, és màgic, és màgic. Molta màgia, molt de color, i a més Sherlock Holmes te dones compte de la importància que té el personatge sempre i quan està acompanyat de Adler y de Watson. No sería ningú, Sherlock Holmes y seis dos. Sherlock en este caso es un poco cabezón, porque él es muy matemático, muy muy cuadriculado, muy matemático, y entonces nosotros le hacemos ver que se pueden resolver los casos de otra manera, con magia. Entonces ellos entran al cuadro donde yo vivo. Bueno, en realidad ese cuadro está en casa de la condesa de Nata, es una condesa un poco diferente, llamémosla así. Y entonces ella descubre que en el cuadro están desapareciendo los colores. Un paisaje que ella tenía, están desapareciendo los colores. Entonces llama a Sherlock y a Watson. Y Sherlock entonces era la estrella del momento. Imagínate cómo sería recibir la condesa. Imagínate, la condesa se vuelve loca, lo tiene en su casa. Y con ese olor de Sherlock. Claro. Y entonces aparecen en mi casa y continuar.
No, pues nos vamos a enfrentar a un caso que nunca habíamos visto, ¿no? Nosotros estábamos acostumbrados a eso, a que tenemos que seguir unas pistas a tal, y de repente vemos que el cuadro están desapareciendo los colores, y para Watson eso es normal, porque en este caso Watson es un poco el contrapunto de Sherlock, y el que tiene un poquito el lado más, pues el que está más con los niños en toda la función. Y que dicen magia y Watson dice, pues la magia existe, por supuesto, Sherlock, y si está cambiando el cuadro es porque alguien ha entrado en el cuadro y ha cambiado esto. Entonces Sherlock en ese momento dice, pero ¿cómo va a pasar eso? Y entonces explicamos un poquito cómo resolvimos ese caso. Entonces a la gente le ponemos las gafas y entra con nosotros al cuadro mágico. Entonces a partir de que entras en el cuadro mágico todo es posible, todo puede pasar. Con decirte que tenemos una escena que cada vez que Sherlock dice que no cree en la magia, caen pollos del techo. ¿Pollos? Pollos de peluche van cayendo del... Unos pollos bien... Unos pollos bien grandes. Van cayendo pollos o seran pavos? ¿Sabes? Jo també el que pense és que, per exemple, els xiquets que no coneixen a Sherlock Holmes seran més Sherlock Holmes que Sherlock Holmes, perquè en este cas té totes les de perdre ell, perquè en un quadre que cauen pollastres del cel, que tot canvia de color, en la seva lògica no li entra, no sap per a on entrar en el cas. Serà una de les poques, no sé, o l'única vegada que se barreja Sherlock Holmes en una història màgica, no va en ell, claro, entonces no va en ell. I aleshores el xiquet, que ho troba supernormal, és protagonista absolut perquè ho veu tan normal. Entrem al quadre, ens fiquem les ulleres i entrem per el mar i cauen pollastres i ara agarrem això i això és una moto, i jo crec que tots, quan se'n va la llum en casa, quan se va el dia de tronar, han segut Sherlock Holmes, hem enxufat el Siri, a veure on està això. Tots tinguem un Sherlock Holmes dins, no? I en este cas no són tan quadriculats, menys mal, com Sherlock Holmes, que si no veu les coses clares i matemàtiques no les entén. Però per això estan el públic, Watson i Adler, per a fer-li canviar i veure que a través de la imaginació, i si uno vol, tot és possible. I canviarà Sherlock Holmes? Bueno, que vinguin al teatre, veureu. Te guanyaran ells, te guanyen ells al final, o te convencen? Jo no puc adelantar res, però n'hi ha moltes probabilitats de que sí. Tenen moltes probabilitats de que sí. Bueno, que dic jo que vosaltres tres grans actors, que a més teniu que cantar, imagina que ballar, pleneu l'escenari amb tots els personatges, acabareu esgotadíssims, no?, fent aquest espectacle. Perquè suposo que el ritme serà frenètic també. El ritmo es frenético, pero es tanta la satisfacción, es que esto suena típico también, pero es tanta la satisfacción que te da cómo se involucra el público, y tanto los niños como los padres, que es que eso es lo bonito también de esta obra, que los padres, incluso los abuelos, porque el otro día vino un hombre que tenía casi 90 años. Brutal. Y fue el primero que se puso las gafas y se reía y con la varita, yo digo... Pero esta imatge d'un home de 90 casi en les ulleres 3D es genial. Es que claro, desde el escenario es un contraste para nosotros como actores ver que en el teatro la gente lleva gafas 3D y es un poco de, ostras, qué contraste tan diferente pero tan bonito a la vez. Entonces la respuesta del público es tan maravillosa que el cansancio... Es genial, sí. De hecho, este personaje, Sherlock Holmes, nos está trayendo gente de todas las edades, pero realmente parejas mayores, parejas medianas, parejas con hijos, todo tipo de público tiene pues el referente típico de Sherlock, y para los niños el referente que también tienen su propio Sherlock en los dibujos, porque hay muchísimas versiones de dibujos que también se basan en la figura de Sherlock Holmes para eso. Entonces es también una manera de introducir ese personaje a los niños. Suposo que quan eixireu del teatre, quan acabeu l'espectacle, són molts els que se vos adrecen, no?, a dir-vos alguna cosa. Quines són les reaccions que tenen, o quins són els comentaris que vos fa el públic? Jo, una de les coses que més em va sorprendre és la quantitat de gent adulta que ve, a part dels xiquets, no?, perquè per a nosaltres els xiquets això és un públic que és molt honest, no?, que de repente si s'avorrix, s'avorrix. Ells no tenen... és blanc o és negre, no?, m'ho passeu o m'avorrisc. Però lo interessant és que venen acompanyant els més menuts, però és que els majors estan, per a la meva sorpresa, estan encantadíssims, perquè s'ho passen... Nosaltres com a actors en escena s'ho passem molt bé, perquè mos agrada cantar, mos agrada ballar, interpretar, pujar a escena sempre. Però quan vegem els majors que s'arriben a nosaltres, que s'ho han dit que s'ho han passat fantàstics, i estan al costat dels xiquets, i estan més ells com a protagonistes, de dir, che, que ho heu fet, que m'ha agradat molt la història, el moment de la vareta i tal, la veritat és que per a mi,
personalment com a actor és una gran sorpresa. Yo creo que se los lleva de calle todos Adler, la princesa, porque todos los niños y todas las niñas, sobre todo todas las niñas, quieren ser como Adler. Igual. Jo també crec que quan tu vas a veure Sherlock Holmes t'imagines una història no de morts i assassinats, però una cosa densa, una cosa de pensar, i de cop a repente este Sherlock és molt gamberro, ja estic dient que cauen pollastres del sostre, i de cop a repente entrem en la mar i n'hi ha pompes que les pots tocar, te col·loquen les ulleres. Aleshores això també a l'adult el fa trobar-se en el xiquet que tenim, no? I aleshores és una muntanya russa d'emocions, i això és fantàstic quan vas, sobretot en la idea tan quadriculada de veure un Sherlock estirat. De fet, Víctor, per el que fa a la part musical, que com diem abans té un gran de protagonisme, no sé si ha sigut com ha sigut la creació d'aquesta música, perquè clar, és el que dia José i Miquel, que un personatge tan gris, londinense, i de repente tindre que crear per a aquesta història unes músiques típiques d'una història de cuento musical, quasi alegres. Realmente al principio creíamos que iba a ser difícil, que iba a ser un reto, y es todo lo contrario, porque precisamente la música en un musical yo creo que te potencia lo que quieres expresar, y con música, a través de la música, los musicales, se puede expresar todo lo que tú quieras, ¿no? Y esa es la magia de la música, que de repente un personaje como Sherlock Holmes empiezas a meterle la música de misterio, pero empiezas a añadir matices de magia, de color, de canciones pop, de todo eso, y dices, ostras, es que es mucho más fácil a través de la música cambiar todo eso que lo que en realidad estábamos pensando en un principio, ¿no? Y la música es lo que tiene, que a los 5 segundos te transforma en un momento, en cuanto empiezan a sonar 3 o 4 notas, o de pop, o de un poquito más de romanticismo, o de un poquito más de magia, un poquito más de... Enseguida la gente, clum, la colocas en un sitio i és brutal. I de tota manera també és molt còmic, per exemple, veure dins d'un quadre que cauen pollastres i estan estos dos un poquet allà, veure la persona estirar que no va en ell i és com, però jo on estic? Això què és, no? És molt còmic, és molt fàcil dur al terreno còmic, perquè ja per si Sherlock Holmes, clar, en un quadre màgic que tot és possible, és molt divertit veure-lo, perquè no entén el que està passant, no? Molt bé. Bueno, un espectacle que estarà en el Teatre Olímpia fins al dia 17 de maig, m'estàveu dient? Sí. On trobarem música, on trobarem ball, interpretació, efectes especials, creacions audiovisuals, o sigui que... Sí, completet. Todo en uno. Completet, sí. Molt bé, doncs des d'ací, des de Vendellevant, animem a tots els que estiguin a casa, tan grans com menuts, que s'acosten estos dies al Teatre Olímpia per a disfrutar d'este Sherlock Holmes amb el seu quadre màgic. Així que vagin, que segur que s'ho passaran genial. Enhorabona per este espectacle i que vagin molt bé. Moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres anem a continuar parlant de teatre.